Bona nit de nou, tornem a estar al Targeta Taronja. Avui tenim una convidada de luxe. Ella ha estat competint a campionats del món d'esquí i podem dir que és campiona del món de la modalitat d'esprint. Saludem a la Clàudia Galícia. Què tal, Clàudia? Hola, què tal? Campiona del món de la modalitat d'esprint, a més d'altres pòdiums en altres modalitats, és a dir, un èxit, no?, aquesta temporada d'esquí. Sí, sí, ha sigut una gran temporada, ja porto 3 anys competint al nivell i llavors bueno, vas agafant experiència, cada cop et coneixes més i bueno, penso que aquest any pues, ha sigut el més bo i ha sortit una mica el treball de tots aquests anys. A part d'aquesta temporada d'esquí, fa poques setmanes et vas treure, com aquell qui diu, els esquís, vas pujar una bici i vas tornar a guanyar una prova a Igualada. Sí, sí, de fet no m'ho esperava trobar-me tan bé, havia descansat una mica i durant aquest hivern he pogut pedalar molt poc, però bueno, la veritat és que vaig tindre més bones sensacions del que em pensava i vaig anar a lluitar per la victòria, que no ho tenia gens pensat, així que bueno, contenta, però bueno, haig de vigilar molt amb la temporada de bici, que és molt llarga i vinc de moltes curses d'esquí, així que està clar que estic molt contenta de l'inici, però mica a mica, no? Vull ser molt prudent. Però combines les dues modalitats, els dos esports? Pràcticament puc dir que no, és a dir, del novembre començo la temporada d'esquí de muntanya i l'acabo l'1 d'abril i durant aquests 5-6 mesos pràcticament no toco només la bici, esquí. Només faig esquí, com a molt poder agafo la bici 10 cops en 5 mesos i ho faig per fer un entrenament una mica de recuperació de l'esquí, així que ho combino molt poc, no? I llavors sí que l'1 d'abril em centro ja amb els entrenaments de bici fins a l'octubre. Així que pràcticament ho separo molt i... Sí, és a dir, tens tot l'any complet amb aquests dos esports. Sí, sí, a finals d'octubre i principis de novembre són les úniques 2 setmanes que realment és quan desconnecto, tot i que, bueno, entre temporada tant d'esquí com de bici, vulguis o no, faig algun parèntesis per descansar. De pocs dies, però el faig. Però entre el final de temporada que va ser l'1 d'abril, a la primera cursa que vas fer en bici, que va ser la Volcat que vas guanyar, quant temps va passar? Bueno, van passar 15 dies. 15 dies. Sí, no ni 15 dies, van ser 13 dies, però sí que a mitjans de març, just després dels campionats del món, vaig descansar uns 8 o 9 dies. Allà vaig descansar i... I allà et vas aprofitar per entrenar amb bici. Una miqueta a la bici, ja, sí. Per tant, vas entrar per la porta gran, la temporada de bici. Sí, sí. Perquè a més vens de guanyar aquest cap de setmana a l'Aragó, també una altra prova. Sí, sí, vinc d'allà, que allà ja poder... Bueno, va ser just ahir que... Podria anar a un punt més confiada, però bueno, no, com dic, m'he trobat molt bé aquests inicis de temporada, però vull ser molt prudent perquè ja veurem que la temporada es pot fer molt llarga. També eres prudent a l'inici de la temporada d'esquí? Sí, sí, no, sempre intento ser prudent i llavors, mira, si les coses surten bé, pues millor, no? Així no t'esperaves, no? Potser aquest èxit que has tingut? No, amb bici aquest principi no me l'esperava. Volia dir amb esquí. Amb esquí, bueno, jo sabia que aquest any hi havia campionat del món, que és cada 2 anys, i evidentment pues, on tenia més possibilitats de fer medalla d'or era l'esprint, que és la modalitat que millor se'm dona, i juntament amb el meu entrenador pues, havíem treballat molt bé perquè aquest dia funcionés i realment pues, no t'ho esperes mai ser campió del món, però sí que ho somies i ho lluites, no? I s'ha de dir que havia fet entrenaments molt, molt específics perquè aquell dia... Sortís tot bé, no em vaig sentir pressionada, no em vaig sentir nerviosa i penso que això em va ajudar a donar el millor de mi aquells 3 minuts, no? Perquè en el fons la final són 3 minuts de cursa que no pots cometre cap fallo i va sortir tot perfecte. I et vas entrenar, no?, guanyant la modalitat d'esprint de la Copa d'Espanya. Sí, va sí, servir sí. D'entrenament per aquesta Copa del Món. Sí, sí, va ser a principi de temporada, després del Campionat d'Espanya també vam fer un parell de Copes del Món que m'havien anat molt bé. Havia estat entre primera i segona, així que anava ja ben preparada i bueno, doncs va ser. Però és que es diu molt aviat, campiona d'Espanya i del món d'una modalitat que bé, se't dona bé, però és molt difícil, suposo. Són moltes hores d'entrenament i molta dedicació. Sí, sí, passen els anys des que he començat i sí, són moltes hores, és sacrifici, és confiança en tu mateix, és molta feina, però bueno, si tens il·lusió i ho disfrutes, doncs les coses et dones compte que acaba sortint, no? Has dit fa un moment que has entrenat perquè aquells 3 minuts fossin rodons. Com va anar la prova? Com es va desenvolupar? Va ser un dia molt complicat perquè plovia moltíssim i van haver-hi, bueno, diluviava, que en aquestes condicions no ens les trobem. I tot i el diluvi, la prova segueix? La prova es va fer igualment, parava, engegava, però sí, es va seguir. I va ser un dia així una mica diferent.
els sprints funciona que tu fas una classificatòria, llavors ens fas quarts de final, semifinals, final, i per anar passant has d'entrar sempre de les dues primeres, i s'ha de dir que a quarts de final jo no vaig voler apretar molt perquè has d'intentar fer totes les rondes una mica intel·ligent per guardar forces per la final, i a quarts de final no em vaig classificar. Vaig entrar tercera, però vaig tenir la gran sort de que, com que havia fet els millors temps a la classificatòria, sempre entren dues persones com a loser. I vaig entrar com a loser, i bueno, va ser així una mica tot, una mica nerviós, no? Llavors, bueno, amb els entrenadors em vaig tranquil·litzar, i... Per tant, però quan vas entrar a tercera, sí, sí, ja sabies que tenies aquesta... No. Ah, no ho sabies? No. Bueno, no ho sabia, però vaig córrer massa confiada. No vaig sortir ràpid i, bueno, ens vam donar... Bueno, no vaig gestionar-ho bé, jo crec. Jo crec que anava massa tranquil·la. I, bueno, llavors les semifinals van anar bé i quan va ser la final, doncs, estava plovent moltíssim i amb el material nosaltres enganxem unes pells a l'esquí teníem com una carpa molt petita per no mullar-nos. Hi havia molta humitat a la carpa i les meves pells no s'enganxaven. I ens anaven cridant per l'altaveu i les meves pells no s'enganxaven fins que finalment vam trobar... Quins nervis. Sí, sí. Tothom estava molt nerviós i jo no sé per què estava tranquil·la i van dir last minute, Clàudia Galícia. I sí, sí, finalment vam poder enganxar les pells, vaig sortir corrent, totes ja estaven col·locades. Vaig tindre sort que l'àrbitre internacional era català i em coneix i em va dir, calla, 5 segons, estigues tranquil·la. I vaig sortir, jo crec que no em vaig poder ni posar nerviosa perquè és que va ser tot tan ràpid que la cursa em va sortir perfecta, no? Però els previs van ser una mica diferents a les altres, carreres. Però és una cursa que no va per cronòmetre, sinó que sortiu tots. Exacte. I que arribi primera. Sí, sí, sí. Són rondes de 6. I la final, pues, surtes les 6 i qui arribi primer meta. I com va anar, aviam, explica'm? Vas, bueno, no, des del vas principi, patint algun moment? O... Sí, sí, evidentment el primer minut i mig que és de pujada s'ha de patir molt, però tenia molt clar que m'havia de posar davant des del principi i intentar fer la meva cursa des de davant i no mirar el que passava darrere. I vaig sortir tan forta com vaig poder, em vaig poder col·locar davant i fins a la meta, no? Vaig anar jo molt concentrada, no vaig veure res, no vaig sentir ningú i mira que hi havia gent i res, pues, bueno, bones sensacions, no vaig cometre fallos amb cap canvi, vaig baixar bé, així que molt contenta, no? I un cop vas creuar la meta? Bueno, pues, encara estava així una mica estant de xoc i hi havia els tècnics i els entrenadors i em deien, Clàudia, i jo els deia, ostres, no, és que dic que sóc campiona del món i em deien que sí, no? I crec que, bueno, pues, ho he anat visquent poder un cop arribes a casa... Això ho vius més després. Sí, ho vius més després que no en el moment. També quedaven més curses, estàs fora de casa, pues, bueno, evidentment un cop estàs allà sí que el cos et queda una sensació molt, molt especial, però bueno, amb els dies... Potser pues... amb els anys, no? Sí, també sí, ho notaràs també, més. Sí. Però i aquestes proves, perquè hi ha diferents modalitats, hem parlat de la d'esprint, individual, vertical, tot es fa en un cap de setmana... En un campionat del món o com va? Sí, sí, en un campionat del món es fan totes, vam estar 10 dies fora, l'únic que hi ha molts atletes que només es preparen per unes quantes i jo aquest any vaig decidir que, bueno, que les corria totes i la veritat és que m'ha anat molt bé córrer-les. Ja que hi vas, no? Vaig pensar, mira, ja aquí vaig, jo crec que anava ben entrenada i vaig dir que aquest any ho corria tot i de fet vaig ser de les poques i no m'arrepenteixo, no? Perquè van sortir els resultats. Vas fer molts podis, no? I resultats molt positius. Sí, sí, vam fer segones a relleus, bueno, plata a relleus, plata per equips, plata combinada individual, or, llavors vaig fer una sisena de posició, una vertical, que era l'última cursa quan jo ho havia corregut tot, que estava molt bé, i l'única que no em va anar molt bé va ser la individual, que vaig fer setena, però bueno, va ser la primera, no em vaig trobar bé, vaig tindre un petit de problemes amb el material, però bueno, realment és que vaig canviar molt el xip després de la cursa, vaig pensar que tenia moltes curses per demostrar que estava bé i així va anar, no? Així que bueno, a part de la individual penso que les altres molt contenta. Has dit que una no et va anar bé i has dit que vas quedar setena. Això fa uns anys, aquest no em va anar bé, potser seria un gran resultat, no? Sí, sí. Vull no, dir que no. Has fet una progressió sí. Molt... excel·lent durant els últims anys. Sí, sí, no, està clar. Fa 2 anys, estar dintre les 10 primeres a una Copa del Món per mi era com un somni, evidentment a un campionat del món, pues, encara més, però bueno, pues, amb els anys pues, intentes estar més a davant i el llistó també te'l poses una miqueta més alt. Perquè fa, has dit abans, 3 anys que competeixes.
Sí, el 2013 vaig començar a fer algunes curses, molt poques, i el 4 o 2014, 3 sí, anys. el 2014 va ser el primer any que vaig fer curses així una mica en sèrio, i ja va ser quan l'equip nacional doncs em va agafar. I com ho notes? Perquè potser estàs competint contra atletes que porten tota una vida esquiant i competint a l'alt nivell. Sí, és així, no? La majoria d'atletes que hi ha tenen molta més experiència que jo, moltes més curses, però bueno, jo penso que en 4 anys ja he anat aprenent, si més no m'hi he fet tant com he pogut, he tingut també la sort de tindre molts tècnics que m'han ajudat a que millorés molt ràpid, i bueno, doncs poder sí que encara em falta algun punt de millora de tècnica, que espero l'any que ve acabar-ho d'ajustar, però bueno, estic contenta, no? Amb aquests 4 anys doncs m'he pogut posar entre elles. Però clar, que com aquell qui diu, vas començar com de zero, no? Potser sí que Sí, esquiaves, suposo, perquè sí. Sí. esquiaries i tot, però aquest nivell no el tenies. No, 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 i tant com no, vaig començar molt de zero. És més, el 2014, les primeres Copes del Món, me'n recordo que, bueno, que em van passar mil problemes, que quedava molt més enrere, i bueno, doncs he anat millorant, no? Però sí, començar de zero en un esport, doncs no és fàcil, però si hi ha ganes i il·lusió, doncs s'aprèn. Tot és Tot és possible. possible, exacte. Com t'entrenes? Com ho planteges això? Que aquí al Pirineu, durant la temporada d'hivern, Sí, no és fàcil, a finals d'octubre començo a fer molt treball de tècnica amb rollers, que és com uns esquís de muntanya més petits, però amb rodes per asfalt. Llavors, tot el novembre, bueno, part del novembre marxem als Alps a Tignes a fer una concentració de 2 setmanes, i llavors quan tornem en principi, si tot va bé, ja hi ha neu als Pirineus, així que, bueno, jo com estic basada ara mateix a Cerdanya, vivint en allà, i treballo a Barcelona, però bueno, puc tocar neu 4 o 5 dies a la setmana, i bueno, pues entreneu pràcticament als Pirineus, i en pretemporada pues fer moltes hores, fem de 2 a 3 sessions al dia, i quan ja s'acosten molt més les competicions, pues bueno, baixes menys hores, intentar fer entrenaments de més qualitat, i llavors també has de recuperar molt bé, i els viatges també et prenen moltes hores, no? Vull dir, un Clar. cop entres en tot el tema de competicions, el que són els entrenaments ja són molt pocs. Vivint a la Cerdanya i treballant a Barcelona, com es compagina això? No ha de ser gaire fàcil. No, no és fàcil, però bueno, ho tinc ben organitzat i em va molt bé mentalment seguir la meva feina, encara que no sigui tots els dies de la setmana. Treballo uns 2 dies i mig, 2 dies, 2 dies i mig sencers a Barcelona, llavors els dies que treballo allà doncs dormo a Barcelona i tota la resta de dies ho faig tot des de casa, des de Cerdanya, des de l'ordinador, i això em Ah, pots permet, treballar des de casa. sí, em, des Això ho de, facilita, sí, doncs. em facilita, amb la gent que treballo doncs ja saben una mica doncs el que és la meva altra part, professió, la teva, meva part esportista, i em donen facilitat, no? Així que bueno, més o menys ho tinc ben compaginat, tot i que bueno, estar 2 dies a Barcelona a l'obra no és fàcil perquè també vas cansada amb moltes curses, però em compensa, mentalment m'ajuda molt. No s'ha plantejat Clàudia Galícia de deixar el treball? Sí, aquesta pregunta és la que em fa tothom, inclús pues, hi ha gent que em diu, home, fes-ho, no? I sí, ho podria fer-ho. Potser és un esport no és fàcil, no? Viure d'aquest esport, Bueno, potser. sí, potser amb aquest últim any i amb la bici pues, podria, sí que hi podria viure. Però ja no és un tema econòmic, no? Viure de l'esport són moltes pressions, és només estar pendent de tu, del teu cos, dels teus resultats, i està molt bé per la gent que ho fa i els hi admiro, però jo, de la manera que sóc, m'agrada desconnectar, m'agrada molt la feina d'aparelladora, i no, no... És a dir, m'agrada molt l'esport, però no m'agrada tant com per deixar la meva feina. Així que... Ja va bé aquesta part de Ja em va desconnectar. bé aquesta part. Quan baixo a Barcelona, pues, en tinc ganes, arribo a l'obra, no, ni me'n recordo que sóc esportista fins que torno a pujar a Cerdanya, i penso que, bueno, poder físicament no m'ajuda, però penso que psicològicament em compensa molt, no? Així que, evidentment m'ho plantejo, no? Perquè molts cops, moltes setmanes vaig molt cansada i tinc molt poc temps per mi, però, bueno, al final d'any, doncs, penso que és una bona combinació.
entre aquests viatges d'anada i tornada, hi ha algun moment per parar-se a Torelló i fer una visita? Sí, quasi tots els dilluns al vespre pues, dormo a casa dels meus pares, els veig. Va bé, no? Queda al mig, també. Sí, em queda al mig i sí, un cop intento sempre un cop per setmana pues, passar per Osona, no? Torelló, vaig a Vic, faig una mica de físio, bueno, pues, també tinc aquí una mica la meva gent de confiança, el meu entrenador, i bueno, un cop per setmana intento passar. Els amics, la família, sí, això sí, clar, ho agraeixen també. Sí, sempre s'ha de passar per casa. I ara hem estat dient al principi que has començat la temporada de bicicleta amb dues victòries, la d'aquesta setmana a l'Aragó. Com ho planteges aquesta temporada? Doncs penso que serà molt llarga perquè no l'acabo fins a l'octubre, però bueno, una mica els objectius serà proves d'etapes com la Rioja o la Catalunya Bike Race i llavors evidentment doncs, els campionats del món que són al juny i els campionats d'Europa que són a l'agost, doncs, allà ja són els meus dos dies claus de la temporada, que és on haig d'estar bé. I paral·lelament a això doncs, faré algunes curses de cross country, que és l'altra disciplina que no he fet gaire mai, però que tinc ganes de millorar i bueno, intentaré compaginar una mica les dues. No? Moltes competicions al final. Sí, acaben sent moltes curses, però bueno, també són menys viatges que amb l'esquí sí. I em facilita una mica el tema de la bici perquè puc pedalar a tot arreu. No? Quan estic a Barcelona puc pedalar amb la neu, la veritat és que m'agobia una mica perquè sempre haig d'acabar anant als Pirineus i la bici em facilita una mica, són menys viatges i bueno, tinc planejat un calendari amb bastantes curses, però també en funció del cansament pues, poder, sí que acabaré traient alguna, no? Però mica en mica de moment va bé i anem fent. I tant. Aquesta temporada de neu ha estat molt bona, ha nevat molt i potser s'ha allargat una mica més del compte. Sí, de fet feia molts anys que als Pirineus no teníem aquesta neu, sobretot a la cara Molina, Masella, tota aquesta zona, pues, hi han hagut molt bones condicions i van tancar les pistes just aquesta setmana. No? Així que no ens podem queixar perquè hem esquiat molt millor que França i Itàlia. Les copes del món que hem anat a fer fora, les condicions han sigut molt, molt justes i aquest any als Pirineus penso que s'han fet les millors curses de tota la temporada a nivell internacional. No? S'han pogut fer curses molt maques amb unes condicions boníssimes i aviam si cada any... Tant de bo cada any fos així. Sí. Clàudia, moltes gràcies per haver vingut i per fer-nos un espai en aquest calendari tan apretat. A vosaltres i fins la pròxima. Fins la propera. Deixem el programa d'avui amb l'entrevista a la Clàudia Galícia, campiona del món en aquesta temporada de neu en la modalitat d'esprint. Ens veiem d'aquí dues setmanes. Que vagi molt bé.